Vivim temps de pandèmia i la comunitat científica treballa contra el rellotge per trobar la vacuna per al nou coronavirus. Aquesta no ha estat l'única epidèmia que s'ha viscut al llarg de la història, així ens en parlen els documents que hi ha en els arxius. Les administracions públiques han estat essencials per erradicar-les, sobretot a través de les campanyes de vacunacions. A l'Arxiu Municipal de Sant Pere de Ribes disposem de diversos documents que parlen d'aquestes campanyes de vacunacions. Censos de vacunacions dels anys 60 i 70, de vacunes de la tosferina o la poliomielitis. I a l'any 1941, la comunicació de la Jefatura d'Epidemiologia, depenent del Ministeri de la Governació, que sol·licitava que els nens de 1 a 3 anys es vacunessin de la difteria. Una vacuna que no va ser obligatòria fins a l'any 1944, després d'haver-se aprovat la Llei de Bases de la Sanitat.